Punt número 6. Proposta d'adhesió central de contractació de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Bé, com ja hem tingut tots coneixement, es tracta d'adherir-nos també a l'acord que estan fent molts municipis de la proposta de la central de contractació de la Federació Espanyola. No ens obliguem a cap compromís, sinó tot el contrari, tenim l'oportunitat de poder acollir-nos a allò que sigui interessant o que per part de l'Ajuntament ens puguem interessar en un moment donat possible. Alguna intervenció? Sí, nosaltres recolzem aquesta iniciativa. En principi no hi ha cap cosa concreta, s'haurà de designar i després ens agradaria que les coses concretes se'ns facin, les estudiants i les facultat. Haja o no de ser que passi per ple, sobre la condició legal. Alguna intervenció més? Bé, entenc que el ple liderar allò que tingui competència al ple. La decisió de contractació per part de l'Ajuntament. La meva proposta és que les coses que no siguin de competència del ple s'han de fer la plana i que les contractin. Jo m'ajuntaré a reunir la legislació, que és el que cal, i el que pot contractar l'alcaldia, el del govern pot contractar, el que té que ser de ple. Passem per la votació.